Badalona Serveis Assistencials és una organització pública de referència en la prestació innovadora de serveis integrals de salut i socials. Des de BSA, donem atenció a la salut i social a una població de més de 430.000 persones de les comarques del Barcelonès Nord i el Maresme, acompanyant-los des dels seus primers dies fins al procés final de la vida. Comptem amb més de 16 centres de salut totalment equipats amb les instal·lacions necessàries per garantir la millor atenció al pacient i capdavanters en la innovació sanitària, tant en els àmbits de gestió com en els d'assistència. En aquells casos en què es requereixi, des de BSA oferim l'hospitalització a domicili per tal d'afavorir que aquell malalt que ho necessiti no hagi de sortir de casa. I tot aquest engranatge avança gràcies a l'esforç de més de 1.400 professionals que constitueixen el motor de l'organització. Des de fa més de 90 anys, seguim creixent dia rere dia a partir de l'experiència de les persones ateses, del batec dels nostres professionals i del coneixement del nostre entorn. Sempre fidels a una visió molt definida, oferint models d'atenció integrals, centrats en les persones i el seu entorn, compartint la promoció i la cura de la pròpia salut i apostant cada dia per la proximitat i la innovació. 7 valors defineixen els nostres eixos d'acció: la professionalitat i l'excel·lència, l'orientació a les persones, la integritat, la participació, les aliances i el treball en xarxa, la transparència i la responsabilitat pública i la sostenibilitat. Amb l'objectiu de millora contínua, a Badalona Serveis Assistencials orientem les nostres prioritats estratègiques en l'experiència de les persones, l'abordatge integral al pacient complex, el desenvolupament i benestar dels nostres professionals i la responsabilitat social i compromís vers l'entorn en què vivim. Som una entitat amb un llarg recorregut i impartim la nostra experiència en millorar el futur i el benestar de les persones. I tot ho fem avançant amb tu.